totes, per tots aquests dies, intensos, però fijaos. D'aquesta forma era rebuda ahir al vespre Abigail Garrido quan va arribar a la seu del Partit Socialista a Sant Pere de Ribes. Garrido ha estat la gran triomfadora d'una nit electoral en la qual el PSC ha revalidat la majoria absoluta i fins i tot l'ha ampliada amb un regidor més. Nosaltres sempre dèiem que no partíem de zero en aquestes eleccions perquè durant 4 anys, uns anys difícils també perquè hem tingut pandèmia, però hem treballat de valent. Ens hem arremangat des del primer dia i hem estat treballant a les necessitats també de les persones. Jo crec que aquesta és la resposta de les persones que han tingut amb nosaltres, donar-nos una àmplia majoria de confiança. La segona força política a Sant Pere de Ribes és Unitat Municipal Nou Construint CUP, que assoleix 3 regidors, uns resultats que no permeten construir l'alternativa de govern que s'havien proposat. No eren els resultats que esperàvem perquè volíem trencar aquesta majoria absoluta de Abigail Garrido, però és cert que també com a reflexió cal pensar que el PSC de Abigail Garrido absorbeix tot el vot de la dreta espanyolista, absorbeix el vot del PP i absorbeix el vot de valent. També assoleix 3 regidors Junts Via, que en aquests comicis presentava candidatura al marge de Construïm. D'una altra formació política, hem començat de nou, allà teníem 2 regidors, ara sembla que en tenim 3, per tant hem de valorar-ho positivament, malgrat, tot i respectar els resultats, una majoria absoluta altra vegada del PSC serà altra vegada el mur que ens hem trobat durant 4 anys i per tant això sí que no és encisador de cara als 4 anys vinents. Fem Poble repeteix el resultat i manté la seva representació amb un regidor amb el qual faran oposició. Una de les males notícies, evidentment, tornar a tenir una majoria absoluta del PSC amb més força que abans és una mala notícia perquè al final estem mantenint un model de municipi que no és el que volem. En tot cas, nosaltres estem dins del plenari, lluitarem i batallarem com no ho hem fet mai. La nit electoral a Sant Pere de Ribes es va tancar amb l'entrada de Vox in extremis. La dada arribava amb l'escrutini de la darrera mesa electoral on es confirmava que amb el 5% dels vots assolia un representant. Y luego al final, bueno, estábamos que no, creíamos ya que no íbamos a salir y la sorpresa ha sido, bueno, los 6-7 votos que necesitábamos. Pues han salido. L'altra notícia del dia és que Esquerra Republicana de Catalunya ha perdut la seva representació municipal i que ni Partit Popular, Valents ni Reacciona tampoc van arribar al 5% del mínim per obtenir un regidor.